Va néixer pels anys 70 i el motiu del naixement va ser molt curiós. Va ser una vaga comarcal que n'hi hagué per els baixos preus de la ceba i de la vaga de la ceba famosa aparegueren algunes iniciatives, entre elles la cooperativa. I des d'entonces estem funcionant. En el camp i sobretot, que és el que m'agrada dir, per als socis llauradors i per al poble també. Som la primera empresa del poble en generació d'empleo i de reversió de beneficis cap al poble i això és el que m'agrada d'esta iniciativa. Tenim una mitja de 98-100 empleos directes els 365 dies de l'any, repartits d'una manera molt fluctuant. En campanya n'hi ha 200-300 persones i fora campanya 25-30. La mitja és alrededor de 100 empleos diaris els 365 dies a l'any. Actualment, en la vessant hortofrutícola, la part important és el cítric i després tenim algo de fruiter, magrana sobretot, i anem fent algun intento i alguna iniciativa encara menuda que confiem molt en ella en el tema hortícola. Això és la vessant hortofrutícola. Dins dels servicis que oferim als socis, som una cooperativa polivalent, tenim un xàrter, agència de seguros, telefonia mòbil. Han canviat, més que els objectius, també la manera de treballar i, de més, hem intentat anar adaptant-se en els temps. Crec que no es pareixem res a la cooperativa aquella que naixé en la vaga de la ceba. Aquella cooperativa naixé per aglutinar socis, defensar productes que en aquests moments ja no queden en el camp del Túria, com era la ceba, i fitosanitaris per a obtindre-la. En aquests moments oferim una gamma tan àmplia de servicis que era impensable fa 20 anys. Fa 10 anys era impensable que estiguérem oferint tot el que estem oferint ara, a nivell de combustibles, adobs, alimentació, servicis varios. Això ha sigut l'evolució. Crec que hem canviat d'objectius al llarg del temps i això ha sigut el nostre clau de l'èxit o part de l'èxit, adaptar-se. A nivell d'innovació tecnològica crec que en la part productiva s'ha evolucionat molt en els últims temps. Tenim màquines noves, màquines millors, tenim unes varietats de fruita excel·lents, han aparegut les varietats de royalty. Dins dels magatzems, com veurem després, també hem evolucionat a nivell de maquinària, automatismes, però continuem produint en la mateixa estructura agrària que teníem fa 25 anys, en la mateixa dimensió agrària d'aquestes estructures que teníem fa 25 anys o més, però en el hàndicap que ara la gent és molt més major. Per la qual la innovació en les cooperatives, en esta en concret, que és la que conec i de la que evidentment ens preocupem, té que anar a encaminar, o la nostra va encaminar, a aconseguir gestionar part d'aquesta producció d'una altra manera, una manera més eficient, una manera més agrupada i fer-nos càrrec d'aquesta producció que els socis alguns estan deixant. Les cooperatives naixeren, com us deia abans, com a cooperatives de comercialització, pràcticament o exclusivament, i en aquests moments crec que devem apostar i a caminar per cooperatives de producció i multiservicis, de manera que puguem canviar alguna cosa de l'estructura productiva que ens faci ser més rentables i sobretot ens faci continuar en l'activitat, perquè si no serà difícil.